Mira, aquestes caixes són típiques de Barcelona. Aquestes arcades i la tapa treballada durament són típiques de Barcelona, copiant les caixes italianes del nord d'Itàlia. Són molt semblants. Durant molts anys els italians compraven aquestes caixes i a Itàlia les restauraven i les venien com italianes. I Amèrica està plena de caixes catalanes que estan catalogades com italianes i són fetes d'aquí. Llavors, les que tenen aquesta porta aquí són el que diuen caixes de pubilla, perquè normalment les dones aquí guardaven doncs, les joies, les coses íntimes, i el resto de la caixa era per la roba. Aquestes caixes eren totes per guardar roba. I normalment les bones, aquestes no es pot veure ara, tenen la tapa treballada a la part de dintre, i llavors servien com a caixa, com a banc d'escó per seure amb una fusta i guardar les coses a la vegada. Sí, per això la tapa està treballada, que l'obrir queda maca. Pues ara, com que està plena, no el puc ensenyar. Aquí vegeu una altra, que aquesta té la particularitat de que també té... No, aquesta no té calaixets. Aquestes en diem de fadrí, que són les que no tenen porta frontal. És només la caixa normal. I de quina època són? Aquestes són típiques de finals del 18, es van fer... Quan són del 17 són més potents. Aquestes són més normals, són ja de classe mitja, per dir alguna cosa. Les caixes aquestes es nota molt la diferència de poder de la persona que les encarregava. Hi ha caixes d'aquestes que les veus de Noguera, fantàstiques, amb un treball molt fi, i altres que són més industrials, malgrat ser del 1700, són molt industrials, que eren més barates. Però que són on estan fetes? Aquestes són de Barcelona. I de quina fusta són aquestes? Les bones són de Noguera, aquestes de molt bruta, aquestes, sí, i Alba. Fusta d'Alba i Noguera. Normalment les bones són de Noguera, però hi ha moltes d'Alba que era més barata. I una caixa com aquesta, a on estaria en una casa? Doncs a les cases de camp estaven totes a l'entrada normalment, o a un gran passadís, i era un lloc on es guardava la roba. Es guardava la roba estirada a dintre, i la roba d'hivern, la roba d'estiu, i tal. I era el que la gent tenia. I llavors hi ha aquests calaixos finals, en el qual aquí anaven documents o coses d'aquí. En aquella època la gent tenia molt poca roba, no penses tu que la gent tenia gaire roba. La gent tenia una roba de diumenge per anar a missa i la roba de diari que es canviaven cada dies. I les dones també. Amb una caixa d'aquestes s'arreglaven la mà. Bueno, aquesta... Anem per aquí. És que aquí, aquestes caixes ara avui en dia costen molt de vendre. I en canvi en una certa època estava molt de moda, però ara la gent no sé, ha passat molt. Aquí hi ha, mira, aquí darrere hi ha una, aquí al darrere, que pots veure una mica. Aquesta és molt senzilla de qualitat. Veus aquesta d'aquí darrere? Totes són de la mateixa mida, més o menys, Allà darrere hi ha una altra, la veus? Està ple. Sí, i aquesta que està més al davant, aquesta també és de pubilla, veus? Uau. I... que passa que no puc ensenyar-te obertes, perquè tu imagines la tapa, és el mateix que té al davant posada aquí. Aquesta està restaurada, aquesta està bé, però aquestes caixes s'havien arribat a valdre en el seu moment, fa 30 anys, valien el que ara són 900, 1.000 euros, 1.200, 1.500 euros, i es venien totes. I ara una caixa d'aquestes, per fer-ne 800 o 700, tornes boig. Inclús es pots trobar molt més barates. I per què creu vostè que ara ja no es venen aquest tipus de caixa? Perquè no està a la moda. Ni les caixes, ni els canteranos, ni les calaixeres catalanes, ni les consoles. És un problema que a la gent jove no li interessa aquest tipus de coses. Llavors, el client que les compra aquí... Som nosaltres, antiquaris. Anem d'antiquari a antiquari. Tots anem acumulant, esperant algun dia. Jo moltes coses aquestes han estat en subhastes i no s'han vengut. I vull dir que han estat en subhastes conegudes, vull dir que estan a la vista de moltíssima gent, de manera. I alguna d'aquestes jo les porto a França i torno a la caixa. Llavors, aquí dintre hi ha alguna més de caixa, encara estem parlant de caixa. El que passa que aquí... Te poses aquí el recursi de cas. Aquí al darrere hi ha 3 apilades de marqueteria. Ostres! A la baix també és de marqueteria, però no es veu. Aquí hi ha 3, aquí davant hi ha una. Aquestes són de més qualitat, però és que porten uns rombos de marqueteria a dalt, i la de baix, la marqueteria que porta és original d'ella.
I són bastant habituals a Catalunya, aquestes aquí, aquestes marqueteries. Són més rares. Allà hi ha 3, aquí hi ha una més, que passa que ara no les podem bellugar. Et puc fer un vídeo des d'allà? Espera, em vaig cap allà i tu et quedes aquí. Espera. Fes-ho mateix que estava assenyalant les caixes i posa't allà, sisplau. Vale, tornem a explicar. Aquí en aquest racó hi ha 4 caixes. Hi ha aquesta de marqueteria, la baixa també de marqueteria, i l'altra aquests petits rombos de marqueteria aquí posats, que llavors jo t'explicaré una cosa. Aquestes són originals, però als anys 60 i 70, com que hi havia molta venda d'aquestes arques, hi havia molts antiquaris que la marqueteria l'afegien ells, que és feta posterior. Hi havia 2 dels experts molt bons. Hi havia un antiquari que es creia el dimoni, que era la palla, que ella agafava caixes d'aquestes sense marqueteria i posava o aquests filets o hi posava marqueteria posada posterior. I així la caixa guanyava preu i era més cara. I això no deu haver manera de diferenciar-ho avui, Bueno, els que som de l'ofici ho coneixem. Sí, perquè veiem que aquí a marqueteria no li lligava la caixa, saps? Vale. I es feia també amb armaris i amb moltes coses. Armaris, hi ha armaris catalans que tot és tota marqueteria i tot és xunga, tot és... Llavors, per aquí, mira, veus? Totes aquestes que estem veient ara semblen del mateix estil, no? Sí, són de Barcelona. Sí. Bueno, però aquí ara no en tinc cap. Hi ha de Tarragona, hi ha de Lleida. Les de flors són de Lleida, que et diuen de l'Urgell. Saps que unes que porten flors? Aquí són totes de l'Urgell. Hi ha algunes de quadros més senzilles que són de la majoria de Tarragona. No vol dir de Tarragona capital, de la zona de Tarragona. I aquestes no vol dir que siguin de Barcelona ciutat, són de la zona de Barcelona. Inclús de Vic, tota aquesta zona feien aquest tipus de caixes, que era copiant les italianes, o inspirant en les italianes. I aquí hi ha res més. Hi ha una entrada destrossada que aquesta se'n va al cementiri de Llobreta. Això què vol dir? Que si no es ven, es No, se'n destrueix? va als encants. Se'n va als encants perquè... Se'n va als encants perquè no es pot restaurar, val més la restauració que el moble. Va, senyor. Que és aquesta aquí quilogràfica, veus? Ho dic perquè vegis com acaben moltes caixes d'aquestes. Veus com està aquesta? Està feta amb... Deixeu-me, potser... Veus aquesta com està? Aquesta caixa, en una certa època, li van posar una part alta. Va ser molt habitual, als anys 30 o 20 de 1990, d'agafar caixes d'aquestes de núvia i reconstruir a sobre un bufet. Bufet, per posar coses de vidre i taules vitrines. I és molt fàcil trobar caixes d'aquestes, aquí posen unes columnes i una part alta, imitant la part de baix, que era un moble de... Això ho trobem bastant. Que així quedava la caixa més útil, perquè el problema de les cases de núvia, que és un dels problemes que tenen, és que per fer-la servir són un engorro, perquè tu la tens molt maca, plena de coses, i cada cop que has d'agafar alguna cosa has d'obrir, treure tot el de sobre per obrir-la. I per això tenen molt poca sortida. És un moble que es converteix en un moble sense gas, avui dia sense gaire utilitat. I aquesta pobra portava la vitrina i aquesta ja no té salvació. Aquesta caixa fa 50 anys l'agafaria un restaurador i la deixaria perfecta, però avui dia no sota compte. I les vitrines aquestes s'han perdut Es va totalment trencar o tota. no arriben al mercat? La van trencar tota. Jo no n'he vist mai cap en vitrina. Aquesta va sortir la setmana passada del passeig de Sant Joan, vull dir que... Déu-n'hi-do. Però ja veus que està aquí.